Us explicarem tot el que hem après a filòsofs. Tenen el coll molt llarg. Tenen el coll llarg per menjar fulles. Mengen fulles. El coll llarg com els nens de torre. Tenen 3 o 2 banyes. Tenen la llengua negra. Es neteixen amb la llengua. Tenen el morro petit. Tenen crinera. La cua és curta. La cua serveix per avisar al seu amic. Les taques serveixen per camuflar-se. Tenen les cames llargues. Corren molt. Neixen de la panxa de la mare. Les girafes són mamífers. Les girafes petites tarden poc en caminar. Cuiden els seus fills. Beuen amb les cames obertes. Beuen poc aigua. Dormen poc. Dormen dretes. N'hi ha moltes àfriques. Viuen a la sabana. A vegades s'embarallen. Ens ha agradat molt la reunió de girafes.